Hola, molt bona vesprada. Des de Magazín a Telesafor i un dia més anem a dedicar el contingut d'avui a qüestions relacionades amb aquesta situació, aquest estat d'alarma que tenim a motiu de la pandèmia del coronavirus, del Covid-19. Sabran que després ahir es vam oferir una entrevista amb el regidor de Cultura, Nahuel González. També per la nit es vam oferir una entrevista amb l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán, per veure quines són les mesures, les decisions que estan prenent-se per a dur un poc l'activitat dins del més normal possible, dins de la situació d'alarma que tenim. I ara ens anem fins a la localitat d'Oliva, per veure quina és la situació en aquests moments i, sobretot, quines són les mesures que estan prenent-se des del govern d'aquesta localitat. I ho fem a través de videoconferència, entrevistant a l'alcalde d'Oliva, David González. David, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, veiem que vostè està fent cas al peu de la lletra de ser jo em quede a casa, com és el que pertoca. I suposa que, David, abans d'entrar en matèria, llançar algun missatge a la ciutadania en general? Sí, el missatge ha de ser de tranquil·litat, però alhora també de prudència i de responsabilitat. És a dir, en aquests moments estem en una situació d'alarma, per tant, la gent ha de fer cas a les indicacions que s'està fent arribar des de les diferents administracions públiques perquè no s'escatimen les mesures de prudència i les mesures preventives. És clau que la gent siga disciplinada i tots fent cas d'aquestes indicacions perquè això passi el més prompt possible. A partir d'ahir vull traslladar també un missatge de tranquil·litat en el sentit que des de les diferents administracions públiques, com no pot ser d'una altra manera, estem coordinant-nos per a minimitzar l'impacte d'aquest estat d'alarma i sobretot per a previndre tot l'impacte que tindrà també la propagació d'aquest virus del Covid-19 i en aquest sentit estem implementant tota una sèrie de mesures, estem estirant al màxim la vela de recursos de l'Ajuntament per a que, insistís, minimitzar l'impacte d'aquesta situació. Dins d'aquesta línia de minimitzar aquest impacte i donar aquest missatge de tranquil·litat i seguretat de la ciutadania, una de les mesures és que ja has començat a desinfectar-se els espais públics, veritat? Sí, aquests dies passats hem estat treballant en aquest sentit a través dels dos regidors amb competències, a través de Miquel Domènech com a regidor responsable de neteja viària, recollida de fem, obres i serveis, i a través també del regidor Miquel Monsonís, que és el regidor de Salut Pública, entre altres competències, i avui mateix ha començat un servei extra de desinfecció d'espais públics, de carrers, també d'edificis públics. Aquest servei començarà el dilluns, també de neteja dels contenidors. Tot això s'ha estat treballant en els últims dies i avui han començat aquests treballs. S'ha començat pels voltants de centre de salut, pels espais públics més transitats, però la intenció és que vagi o que arribi a tots els carrers, tant de la platja com del municipi, i també als principals edificis municipals que estiguin en ús. Començàvem aquesta entrevista fent referència que vostè es troba el despatx del seu domicili des d'on està seguint el treball que es desenvolupa i parlant d'aquest confinament obligat en les cases, hi ha col·lectius més vulnerables que es poden veure afectats i vostès des de l'Ajuntament en col·laboració amb la Creu Roja han iniciat una sèrie de prestació de serveis a aquests col·lectius més vulnerables. Sí, això va ser una primera preocupació que vam tindre des del govern municipal. Efectivament, vam estar contemplant diverses alternatives i finalment vam optar per cooperar amb Creu Roja. Creu Roja immediatament es va posar a la nostra disposició per la seva experiència, per l'experiència que té a l'hora d'organitzar voluntariats, per l'experiència que té, pel que fa també a les mesures preventives del personal voluntari i per aquest valor afegit que té Creu Roja, perquè és una organització professional i, per tant, vam estimar que era la millor manera en companyia de serveis propis, de serveis municipals, donar aquest servei d'atenció a les persones més vulnerables, de portar-los els medicaments a casa, de procurar portar-los també els aliments, de continuar sobretot amb aquest telèfon d'assistència, d'informació, amb la teleassistència i procurar que totes les persones que estiguin en situació de dependència no es vegin desatesos en aquesta època, en aquest estat d'alarma. És atenció pel que fa als col·lectius més vulnerables, però en general per a tota la ciutadania hi ha que deixar ben clar allò de jo em quede a casa, que l'Ajuntament crec que es troba a portes tancades, però es manté el servei via telèfon o via telemàtica, no?
excepte el servei de 24 de la policia local. Sí, efectivament, la policia local sí que està donant un servei a ser possible que no siga presencial, però bueno, si no hi ha més remei sí que dona un servei presencial, però la resta de serveis municipals, com han fet pràcticament tots els ajuntaments del nostre entorn i tots els ajuntaments d'Espanya, diria jo, s'atén via electrònicament o s'atén via telefònicament. Si no n'hi ha més remei que fer alguna atenció presencial, serà a través de cita prèvia i de manera justificada. Per això s'està articulant també tot un servei de teletreball, els informàtics, el Departament d'Informàtica, dirigit per Josep Escrivà, està treballant a estall. S'han adquirit també nous equips, 40 equips, ordinadors portàtils, per a que els funcionaris, els funcionaris municipals que puguen teletreballar des de sa casa i els serveis municipals o les tramitacions dels expedients, encara que estan suspesos a efectes administratius, els terminis administratius, però que puguen continuar treballant de la millor manera possible i avançar en contractacions d'urgència o en els expedients que portaven endavant, o puguen oferir una atenció com cal a través de les noves tecnologies. En definitiva, això també ha suposat un esforç i s'està implementant un pla també molt ambiciós per tal de fer possible aquest teletreball que en definitiva redunde en un millor servei a la ciutadania. Seguint en aquesta última idea que acaba de dir vostè, aquesta compra de 42 ordinadors per habilitar el teletreball en temps rècord entre els funcionaris i funcionàries per agilitzar aquests tràmits, aquests expedients, com per exemple signar-se les factures dels proveïdors o empreses que treballen per a l'Ajuntament, que presten serveis a l'Ajuntament d'Oliva, però que quede ben clar que aquest servei es demana a la ciutadania que tinguin clar que es prioritzaran les tasques corresponents a l'emergència, no? Sí, clar, en aquests moments n'hi ha determinades tasques que són noves, que no les tenien previstes perquè són com a conseqüència d'aquest estat i requereixen de contractacions d'urgència. Per tant, això, com el seu propi nom indica, n'hi ha una sèrie de prioritats. Les prioritats han canviat com a conseqüència de l'estat d'alarma, però en qualsevol cas la nostra intenció és que no es quedi darrere ningú expedient i poder continuar dintre de les circumstàncies que tenim en la major normalitat possible. No tots els funcionaris estan teletreballant, n'hi ha funcionaris i funcionàries que estan treballant a peu de carrer. Vull destacar-ho també, que s'estan jugant el tipus també. Estem parlant de tot el personal de la Brigada d'Obres i Serveis, estem parlant de la pròpia policia local, del personal que està netejant edificis municipals, del personal que pugui estar en la depuradora, que són serveis bàsics que no poden parar i per tant estan ahí a peu de carrer treballant, igual com ho estan fent milers de veïns que no han parat de treballar en les seves fàbriques o en els seus llocs de treball perquè la societat continuï endavant, perquè són serveis bàsics que no poden, diguem, que no se poden prestar de manera a distància, per dir-ho d'alguna manera. Via telefònica, via telemàtica i també s'ha llançat una app, no? Sí, estem esforçant-nos també perquè la informació arribi a la ciutadania de la millor manera possible i a través de tots els canals. Jo entenc també que de vegades des de les administracions públiques estem informant en excés, de vegades tanta informació desinforma, i per organitzar tot això i per facilitar l'arribada al màxim de persones hem accelerat, estàvem treballant en una aplicació a través del mòbil per a informar, per a informació general de l'Ajuntament, i ho hem accelerat de manera que ahir es va llançar i tindrà un apartat propi d'alertes relacionades amb el Covid-19 i amb la informació general de tot l'Ajuntament. Aquesta és una altra ferramenta que hem posat a disposició també de la ciutadania i esperem que sigui efectiva. Vostès ja, segons les notes de premsa que han anat enviant als mitjans de comunicació, el passat dia 12 ja van emprendre, dijous, ja van emprendre una sèrie de mesures pel que fa a la prevenció front al Covid-19, com és que afectava els espais públics tancats, per exemple, la llar de jubilats tancat. Després, a l'endemà divendres, dia 13, ja ampliaren aquestes mesures de prevenció, però este dimecres passat d'esta setmana, després ahir, van aprovar el govern d'Oliva un decàleg de mesures per tal de pal·liar l'efecte econòmic negatiu del coronavirus a la ciutat d'Oliva. I hi ha una sèrie, un pack de mesures, com pugui ser, per exemple, la suspensió dels pagaments de rebuts domiciliats en abril, retardar-los, no? Sí, són mesures, la majoria, que estan prenent tots els ajuntaments. Vull destacar-ho, i nosaltres també, com a ajuntament, ens veiem en aquesta obligació, en aquest sentit, des del Departament d'Hisenda, que dirigeix Anna Morell, han estat treballant en aquestes mesures i també des dels diferents departaments. És a dir, cada regidor delegat ha fet arribar al Departament d'Hisenda quines eren les preocupacions també pel que fa a mesures fiscals. He de dir també que
se va convocar una junta de govern. La junta de govern d'Oliva tenen presència tots els polítics municipals, tant del govern com de l'oposició. Els grups polítics de l'oposició també van voler fer les seues aportacions i en conjunt, en global, s'han aprovat una sèrie de mesures. Les mesures s'aproven per decret d'alcaldia, tot i que són competència del ple, però en aquest cas tant els companys de govern com els companys de l'oposició van dir que no tenien cap problema en que s'aprovaran per decret d'alcaldia i posteriorment ja se ratificaran pel ple. En aquest sentit vull agrair també, com no, la col·laboració de regidors i regidores amb responsabilitats de govern, com no pot ser d'una altra manera, però també aquesta responsabilitat i aquesta unitat que estan demostrant els partits de l'oposició crec que és el que toca ara i en aquest sentit i en aquest marc s'han aprovat aquestes mesures fiscals que també van dirigides a minimitzar aquest impacte sobre les butxaques de la ciutadania que, conjuntament amb la resta de mesures que ha impulsat el govern autonòmic i el govern de l'Estat, esperem que ens ajudin a així l'Estat. Són diverses mesures que afecten, que beneficien, per dir-ho d'alguna manera, o tranquil·litzen un poc a col·lectius com puguen ser les pimes, els autònoms, les escoles, les escoletes municipals, tot això pel que fa a la suspensió de les quotes que s'assignen en cadascun dels serveis. Però també jo voldria fer menció, senyor alcalde, per exemple, la mesura número 8 és sol·licitar al govern que autoritzi la disposició del superàvit municipal per implantar polítiques d'estat estímul econòmic en l'àmbit municipal contribuït d'aquesta forma a pal·liar les conseqüències econòmiques que es deriven d'aquesta crisi sanitària. No? En definitiva, és i també incrementar subvencions a sectors o entitats que fomenten el consum, el comerç, el sector gastronòmic local. Es tracta d'ajudar al teixit comercial de la ciutat d'Oliva, no? Sí, hem de tindre clar que un ajuntament té unes competències concretes, és a dir, nosaltres voldríem anar molt més enllà, però les mesures que podem adoptar han de ser dintre del nostre marc competencial. Modificar el calendari de cobrament és una competència del ple, és una competència municipal i podem fer-ho. Modificar les taxes municipals, decidir no cobrar-les també, però n'hi ha altres mesures que les han d'adoptar des del govern de l'Estat o des del govern de la Generalitat i aleshores dintre d'aquest decàleg d'alguna manera, hi ha algunes mesures que són competència de l'Ajuntament, com la supressió de les taxes de les escoletes, de les terrasses per l'ocupació de la via pública, retrasar el calendari de cobrament, d'impostos, però n'hi ha altres que, òbviament, les hem de sol·licitar a les administracions competents. En aquest sentit, l'Estat ja ha adoptat algunes d'elles, com per exemple poder utilitzar aquest superàvit que segur que l'Ajuntament d'Oliva té les arques públiques sanejades i té superàvit, per a destinar aquest superàvit en part a mesures socials, no? Mesures socials precisament per a les persones més vulnerables. I d'altra banda, el decàleg també inclou, diguem-ne, una declaració d'intencions a futur, com efectivament redirigir el pressupost municipal i destinar-lo a aquelles mesures que fomenten la productivitat i fomenten l'economia local. Clar, és una tasca complicada, donada aquesta situació d'emergència, l'estat d'alarma, i en definitiva continuaran treballant des del govern d'Oliva per insistir en aquesta línia de treball de les moltes que estan desenvolupant, que és activar l'economia local i fomentar l'ocupació, llocs de treball estables, que també és una preocupació prioritària per a molta part de la ciutadania. Sí, en aquest sentit, nosaltres, les nostres ordenances fiscals, una de les últimes modificacions de l'IBI, concretament, se va fer en el govern anterior, però anava en aquest sentit, és a dir, en fer bonificacions a empreses que creen llocs de treball estable, perquè pensem que si han d'anar diners públics destinats a aquest tipus d'ajudes, el que volem és que se creï treball estable i de qualitat. Però, bé, la intenció que tenim ara és encara anar més lluny i arribar més lluny en aquesta sèrie de mesures fiscals i d'estímuls perquè es creïn llocs de treball, perquè sabem que aquest paró va suposar un paró en l'economia i sabem el que passa en acabat, és a dir, que la primera incidència que té és la destrucció de treball i, per tant, des de l'Ajuntament d'Oliva, en el marc de les nostres competències, aportarem aquest granet d'arena, insistís en cooperació i en col·laboració amb la resta d'administracions perquè no se destruïsquen llocs de treball o, en qualsevol cas, perquè se creïn llocs de treball estables.
Esos són alguns de les vessants d'aquest primer paquet. Quan es parla de primer paquet de mesures, suposem que la realitat obligarà a anar desenvolupant altres mesures, altres iniciatives. Pel que fa a l'actitud de la ciutadania, dels veïns, a Gandia tenim el cas de ja algunes multes que s'han realitzat alguns veïns per no justificar la seva presència al carrer. Tinc entès que ahir, en el cas d'Oliva, sí que hi ha una crida per part una crida a l'ordre, no? Un toc d'atenció per part de la policia local, però no està necessari, de moment, realitzar cap de multa. Ara, a veure, jo manejo dades de la policia local, no de la Guàrdia Civil, i la policia local, a hores d'ara, no ha requerit de posar cap denúncia formal. Això sí, moltes crides a l'ordre d'una minoria de persones, perquè vull insistir que és una minoria que solen ser més insolidàries, més incíviques, i no havien captat bé o no havíem volgut captar bé el missatge tan clar que estem donant des de les administracions públiques, perquè és clau que la gent es quedi a casa per evitar contagis i per evitar exposició al virus, i això és molt, molt important. Així, en aquests moments no s'ha requerit de multes per part de la policia local, insistís, no sé si per part de la Guàrdia Civil se n'hauran posat, però en qualsevol cas per part de la policia local no, però sí que n'hi ha hagut múltiples cridades a l'ordre d'una minoria. En aquest sentit, jo crec que la ciutadania d'Oliva en general s'està portant molt bé, està seguint les indicacions, i això també és clau. En aquests moments no tenim cap cas confirmat a Oliva, n'hi ha casos en observació, però no tenim cap cas confirmat de residents a Oliva pel cas de Covid-19. És molt probable que d'un moment a altre arriba, perquè sabem que va arribar, ara venen les dues pitjors setmanes, però és important que la ciutadania complisca a rajatabla les indicacions de les autoritats sanitàries. Anirem seguint la situació d'aquest estat d'alarma, d'emergència sanitària, que ens afecta a totes i a tots. David González, com a alcalde d'Oliva, ja tanquem aquesta entrevista. Li agraïm que hagi permès que entrem al despatx de sa casa, conforme estem veient via videoconferència. Per a finalitzar, insistir en aquest missatge com a alcalde d'Oliva de tranquil·litat, però sobretot de responsabilitat. A mi m'agradaria llançar aquest missatge, és a dir, aquesta situació no l'anem a superar només des de les administracions públiques. Les administracions públiques tenen l'obligació de liderar, tenen l'obligació d'implementar tota una sèrie de mesures preventives, tenen l'obligació també de vetllar perquè es complisquen, però necessitem i és imprescindible la col·laboració de la ciutadania. Per tant, hem de tindre clar que estem davant d'una situació molt greu que requereix de l'esforç del conjunt de la societat, de pensar col·lectivament, no només de pensar a nivell individual, i per tant jo vull fer aquesta crida, pensem col·lectivament. En aquests moments estem jugant-nos molt, estem jugant-nos la previvència de la nostra societat tal com la coneixem, i per tant jo crec que això requereix, insistir, que tots siguem responsables. En aquest sentit també vull llançar un missatge clar que tota la corporació municipal està unida i anem a utilitzar al màxim tots els recursos públics municipals per tal d'ajudar a la nostra ciutadania i no deixar el nostre municipi en l'estacada. David González, alcalde d'Oliva, moltíssimes gràcies per atendre'ns en aquest temps de magazín a Telesafor, per compartir amb nosaltres totes aquestes iniciatives i aquest missatge per a la ciutadania. Moltes gràcies. Nosaltres posem el punt i seguit a aquest temps de magazín, perquè ara volem fer una ullada al que l'última hora de Gandia. Ahir ja coneixíem i aquestes imatges que van començar a aparèixer ahir, sobretot per les xarxes socials. I és que estem parlant que en el context de la lluita contra el Covid-19, el Ministeri de Defensa ha desplegat a l'exèrcit de terra a Gandia per donar suport a les autoritats civils i forces i cossos de seguretat de l'Estat després de decretar-se l'estat d'alarma per la crisi del coronavirus. A primera hora del matí d'ahir, l'alcaldessa Diana Morán va rebre una telefonada del coronel de la base general almirante de Marines, José María Íñigo, per informar-la de l'enviament dels components de la brigada Almogàvares 6 de paracaigudistes pertanyent al regiment de cavalleria Lusitània número 8 i de la seva comesa de col·laboració en la ciutat. Posteriorment, quan la brigada va arribar a Gandia, el tinent Juan José Montero va mantenir una reunió amb l'alcaldessa i els regidors que han estat designats com a components
per a la gestió de la situació de la crisi sanitària a Gandia a l'estat d'alarma, segons el decret d'alcaldia del 15 de març d'enguany, el qual s'aplica en l'àmbit local les mesures del Reial Decret del Govern d'Espanya. En aquesta trobada, l'alcaldessa va donar compte del dispositiu i de recursos posats en marxa a Gandia per garantir les mesures de l'estat d'alarma i cobrir les necessitats bàsiques de la ciutadania, així com de totes les mesures que s'han adoptat durant els últims dies. Per a seva banda, el tinent Montero va explicar les tasques que té encomanades la brigada a la ciutat. Aquesta unitat exercirà a peu i sense armament en els pròxims dies tasques de reconeixement a Gandia per col·laborar en garantir el compliment de les mesures establertes per a l'estat d'alarma. Així mateix es va posar a disposició de l'autoritat civil de la ciutat. Segons Montero, per a l'exèrcit és un orgull poder col·laborar i donar suport a la ciutadania de Gandia. L'exèrcit de terra, habituat a contacte amb la població civil, ve a proporcionar, afegia, seguretat i a transmetre confiança en aquest estat d'alarma. Per la seva banda, Diana Morant, alcaldessa de Gandia, va assenyalar que estem veient com les mesures van en augment perquè seguim en una situació d'alarma sense precedents. Demanem a la ciutadania, afegia l'alcaldessa, la màxima col·laboració i el compliment de les mesures del govern d'Espanya. La millor manera d'ajudar és seguir les indicacions i quedar-se a casa. Respecte a la unitat que ja es troba a Gandia, podem dir que el regiment de cavalleria Lusitània número 8 pertany a la brigada Almogàvares 6 de paracaigudistes i està ubicat a la base general Almirante de Marines, a València. Porta 89 anys en terres valencianes, està molt vinculant a la comunitat valenciana. A més de 300 anys d'història, és una de les unitats més glorioses de la cavalleria de l'exèrcit de terra espanyol. Està dotat d'un modern material, armament i vehicles de combat que responen a les exigents capacitats que la cavalleria paracaigudista necessita d'avui en dia, com són la velocitat, mobilitat i potència de foc. Des de 1995, els seus esquadrons han desplegat missions internacionals com Bòsnia, Kosovo, Iraq i Líban. Posseix la medalla d'or de la ciutat de València i nombroses condecoracions per a la seva brillant historial i fets d'armes al llarg dels seus 310 anys d'història. I en finalitzar esta reunió, l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant, llançava este missatge. En el día de hoy, el Ministerio de Defensa, el Gobierno de España, ha desplegado a las fuerzas militares en nuestra ciudad. Esta mañana recibía la llamada del coronel José María Íñigo de la base de Marines para comunicarme que efectivamente había enviado a la brigada de paracaidistas que estaban llegando a nuestra ciudad y que iban a hacer tareas básicamente de patrullaje a pie, sin armas, por nuestra ciudad para garantizar ese esfuerzo colectivo y coordinado que estamos haciendo todas las fuerzas de seguridad, también la policía local, de contención del virus para garantizar que se cumplan las medidas interpuestas por el Gobierno de España. Hemos mantenido a la llegada de esta brigada a la ciudad de Gandía una reunión aquí en el ayuntamiento donde el teniente Juan Montero ha venido a informarnos que efectivamente ellos son un cuerpo de proximidad, están acostumbrados a la cercanía con la ciudadanía y que venían a ponerse a disposición de la autoridad civil para, vuelvo a repetir, garantizar y dar confianza y seguridad a nuestra ciudadanía en este momento que estamos sufriendo un estado de alarma sin precedentes en nuestro país. Hemos informado de todos los dispositivos y medidas que hay a día de hoy desplegadas por el Ayuntamiento de Gandía en nuestra ciudad. Por tanto, ellos también han recogido el pulso de nuestra ciudad, han venido para quedarse y han venido para ayudar. Repetir una vez más y de manera incansable que la mejor manera de ayudar cada uno de nosotros y de ser disciplinado socialmente en esta crisis que es colectiva es cumplir las recomendaciones y cumplir con las exigencias que nos ha puesto el Gobierno de España a cada uno de nosotros y por tanto la mejor manera de ayudar es quedándonos en casa. Després d'esta recepció, d'esta reunió de treball, els camions de l'exèrcit començaven a circular per alguns carrers de la ciutat i varen atraure la mirada, l'atenció de molts veïns i veïnes que es gravaven vídeos, feien fotografies, perquè no estem, la veritat, molt acostumats a imatges com aquesta. I hi havia molts veïns que fins i tot no podien evitar la satisfacció en veure la tranquil·litat que dona veure aquestes imatges. Escoltem el vídeo que va gravar des del seu balcó este veí. El ejército en Gandía para ayudarnos a vencer al coronavirus. ¡Vamos, chicos! ¡A tope!
Venga. Grandes. Grandes. Venga, vamos. Fins així, el test de magazine a Telesafor que un dia més volíem dedicar a l'actualitat que ens obliga a fer-nos ressò la situació, l'estat d'alarma que s'afecta a tot l'estat espanyol i la veritat és que hem d'insistir en aquest missatge, en aquesta idea per responsabilitat social. Jo em quede a casa. Per la nostra part, no res més que passi en el cap de setmana de la millor manera possible, això sí, sempre a casa. I dilluns tornem el test de magazine. Gràcies per la seva atenció.